Durant el mes passat, la Fundació Tutelada del Berguedà va proposar una subhasta solidària per recaptar fons per poder iniciar el projecte de Fundació del Berguedà. Després de passar comptes, l'entitat ha donat a conèixer el resultat de la proposta. En total es van vendre 400 teles i unes 361 van exposar-se en un establiment del carrer Major. Passat el període per rebre ofertes, es van vendre 221 obres, el 61% del total de les teles exposades, i 167 persones van interessar-se per una o diverses obres. En total es van aconseguir per la venda de teles i obres 7.480 euros que ara serviran perquè la Fundació es posi en marxa i comenci a actuar. Els membres d'aquesta entitat han donat les gràcies a tothom per la seva ajuda, als compradors, però també a les persones que han col·laborat d'alguna manera en fer possible el projecte. L'exposició es tornarà a repetir de cara a finals d'any. Els autors que no van poder vendre la seva obra poden passar a recollir-la per la impremta Casals, així com els compradors que encara no les han retirat.